Ja des del balcó de l'Ajuntament, els representants polítics i institucionals contemplen la tradicional dormida. L'audició de sardanes a la plaça de Santa Anna és també un dels actes tradicionals. Aquell any la Cobla Montgrí de Torroella de Montgrí i la Cobla Ciutat de Girona van ser les encarregades de posar música a la ballada. A la plaça de Catalunya hi veiem una actuació de la petita companyia anomenada Saltimbanquis del Doctor Soler. El Doctor Soler és un popular personatge que es va fer famós per les seves aparicions al programa Persones Humanes de TV3, presentat per Miquel Calçada, conegut com a Mikimoto. Dins del mateix espectacle, veiem el Fakir Kirman i en Tortell Poltrona. Som a la plaça de les Treses. La família Robafaves, amb els nans, la Momerota i els grallers, fan un homenatge a Quirze Peric. A més, donen la benvinguda als gegants d'Arenys de Mar, els de Granollers, de Sallent i el gegant del Pi de Barcelona. La filmació acaba aquí, però ens consta que tota la comitiva sencera es va dirigir al carrer de la Concepció, davant la casa de Quirze Peric, per retre els màxims honors a la seva figura. Dimecres 28 de juliol del 1982. Anada de la comitiva integrada per en Robafaves, la Geganta, la Toneta, en Maneló, nans, flabiolaires, Momerota, Momeroteta, grallers i seguici cap a la beneficència municipal de Sant Josep. La cobla principal de la Bisbal posa la música a l'aplec de sardanes que té lloc en el pati de la residència d'avis. Gegants i nans s'uneixen els compassos de la música i animen petits i grans a unir-se a la festa. El ram de flors de la geganta estava fet per la Floristeria Pera, establiment de flors i plantes ubicat dalt de tot de la riera davant de l'escola Valldemia. Si ens hi fixem bé, veiem que les flors són naturals i no de plàstic com anys enrere, però l'embolcall del ram era de paper de plata. La comitiva gegantera, seguida per una multitudinària assistència, abandona la residència d'avis i comença la cercavila que els portarà fins a l'Ajuntament. Ja a la porta del consistori, en Quirze Peric, la Teia Soler, la Montse Mola i en Rafael Mitjans fan ballar la família Robafaves, la Momerota i la Momeroteta. Són els moments de la dormida de migdia i les figures fan els últims balls davant dels assistents.
La Quitxalla, asseguda a terra, contempla la tradicional dormida. Al darrere veiem les façanes del Banco Pastor, Novetats al Pilar i Can Diamant. En Robafaves és l'últim dels gegants en entrar a l'Ajuntament. Toca recollir i anar a dinar, deu pensar un jove Ramon Salicru que se'ns creua davant la càmera. Amb les imatges de la façana de l'Ajuntament de Mataró d'aquest xafogós i llunyà dimecres 28 de juliol, donem per acabat aquest bloc de santes dels anys 80, enregistrades per en Joan Roig i en Matías Paloma.